Molt bon dia, Bufacanyes. Bon dia, Víctor Calderón. Bon dia, Pedro Vicente del Roble. Una setmana més tornem a parlar de còmics a Mataró Ràdio. I els Bufacanyes. Els Bufacanyes. Avui estem una mica orientals, no? Sí, avui parlarem de diverses obres orientals. Bueno, orientals, asiàtiques de l'est. Una mica de manga i una mica d'europeu, però també parlant d'històries. Sí, sí. Doncs molt bé, però com sempre comencem amb petites notícies. Bueno, que avui tenim moltes i que algunes estan força interessants, no? Novetats del món del còmic. Exacte. I algunes novetats editorials també comentarem. Doncs pues mira, notícies... Te'n recordes la primera ressenya que vas fer al programa dels Bufacanyes de King Comic? Ja fa unes setmanes, ja. Sí, que era Violent Case, Casos Violentos, de Neil Gaiman i Dave McKean. Doncs han decidit que faran la pel·lícula de Casos Violentos. Ah, sí? Ostres, tu. Sí, i la protagonitzarà ni més ni menys que el Ben Kingsley. Ah, vale. I el Ben Kingsley és el... Què més havia fet el Ben Kingsley? Doncs mira, el podem veure a Iron Man 3 fent de El Falso Mandarín, allò tan aberrante que se'ls va córrer als guionistes de Marvel Studios. Guai. Doncs bé, faran la pel·lícula de Casos Violentos, està dirigida per Cole McCarthy, The Girl with the Gift, The Bastard Son of the Devil Himself i Peaky Blinders. Ah, Peaky Blinders. Aquesta sí, les altres no, però aquesta sí. I bé... Bueno, la història era xula. Suposo que el Ben Kingsley farà del pare, però el protagonista de la història era un nen. O sigui que ja veurem a veure... Jo com encara no m'he llegit el còmic, ara em sento ja obligat a fer-ho. El tinc allà a la pila de còmics a leer. Doncs mira, si voleu recuperar la ressenya que van fer, podeu buscar-la a YouTube i a Spotify. El primer programa. Perquè ara estem al 5è. Ara ja sí. Perquè han hagut 2 programes 3 i ara hi ha un 5è, perquè quart, clar, al haver-hi 2 tresos no hi ha quart, és evident. Sí, crec que ens vam equivocar. Em vaig equivocar jo a l'hora de comptar. Cap problema. Quines notícies més tenim, Víctor? Bueno, de cinema en teníem alguna altra, no? Perquè d'adaptacions al cine hi ha la de Keanu Reeves. Sí, està el còmic que es diu... Com dirien com es diu el còmic? És com Berserk, però sense les vocals. Berserk. Que és un còmic que han agafat la imatge del Keanu Reeves. Sí, bueno, ell és guionista també, potser, o... No ho sé, Encara no l'hem llegit. És que ni l'he llegit ni l'he fullejat. Només he vist les portades allà al Pipa Còmics on anem a comprar, però tampoc l'he fet gaire. El còmic és així, en plan... Jo tampoc l'he llegit, però per el que sé... S'està editant en grapa ara a Espanya i als Estats Units també encara segueix, no sé quants números porten, però hi ha uns quants, i sé que el protagonista està basat en Keanu Reeves, sembla molt, i que la història, penso que el Keanu Reeves també havia fotut mal la història, però bueno. Pues pot ser perquè ell serà el director de la mateixa pel·lícula, em sembla que sortirà per Netflix, i, bueno, digui que Berserk és un berserker, és un home meitat mortal, meitat déu, i que està maleït, i d'aquí per allà, com mi metralleta, hago justícia. Si us agraden les tonyines i l'acció, en aquest còmic penso que n'hi ha bastantes. Si us agrada John Wick. I si us agrada John Wick, doncs també. I em sembla que és una espècie de John Wick, però con poderes sobrehumanos. Sí. Per notícies així una mica menys pel·lículeres, tenim la convocatòria de la segona edició de Premi Finestres de còmic en català. I què és això, els Premis Finestres? Bueno, això de Finestres és una editorial que està editant còmics en català i títols molt interessants, tirant bastant cap a l'indi i a l'europeu una mica, i tenen, penso que abans de l'editorial va néixer la llibreria a Barcelona, que és la llibreria Finestres, i l'any passat ja van convocar aquest premi de còmic en català que el va guanyar amb Max, que no sé si et sona, però havia sigut dibuixant del Víbora amb Peter Punk i ara dibuixa coses així. Peter Punk he llegit algun. Sí, ara dibuixa bueno, està com jugant molt amb el llenguatge del còmic, i les últimes obres que ha publicat són molt interessants perquè o són sense vinyetes o els personatges van d'una vinyeta a una altra però de manera molt peculiar. Bueno, aquest segon, que sapigueu, si sou dibuixants o dibuixantes ja podeu participar-hi i enviar les vostres obres, i el premi, bueno, penso que
està dotat de no sé quants euros i que és lo de menys, i l'edició, no? I que t'ho edita la llibreria o l'editorial Finestra. Mira, potser en aquesta convocatòria no, però a la propera potser... potser ens animem, no? Ens animem, sí, a fer l'idiota. Després, una altra notícia que a tu t'ha interessat molt, que és vuelve la Biblioteca Marvel! Sí, això que aquesta setmana estan les xarxes bullint una mica per això de Vuelve la Biblioteca Marvel. Què és això de Vuelve la Biblioteca? Panini Editorial, que és qui té els drets de Marvel aquí a Espanya, torna a publicar alguns títols clàssics de Marvel que bàsicament són l'origen dels superherois més clàssics com serien Thor, Spider-Man, els Quatre Fantàstics, Daredevil. Doncs aquests clàssics ara s'editaran en un format un format econòmic, podríem dir-ho, perquè són de 12 euros. Com un Marvel Premier, però més gordo, no? Sí, però no gaire més gordo. En realitat, ja et dic, la gràcia d'aquesta edició és que serà assequible per tothom, perquè val 12 euros, i sí que us dic que el contingut és molt clàssic, o sigui que són històries d'aquestes dels anys 60, que potser no són tan lleugeres de llegir com les que s'estan publicant ara, però només per el fet històric i l'estil dels dibuixants clàssics com Kirby o Ditko. Que tu ets fan de Kirby. Claro, pues a tope. Cosa que no hem anomenat, vaig anar a l'exposició d'històries allò, còmic i sueños, o històries i sueños, i vaig flipar perquè vaig veure originals de Jack Kirby, originals de Mike Mignola, originals d'autors italians molt importants, de Goscinny i Uderzo, d'Astèrix. Bueno, vaig flipar. En algunos se me saltó hasta la lagrimita. Que hi ha una quantitat de material. Us recordem, per si no vau veure el capítol on ho anunciàvem, que el primer també va ser, que al Caixa Fòrum de Barcelona podeu veure l'exposició Còmics, Sueños i Històries, o no sé què. Algo així, sí. I amb un piló d'originals de llagrimeta. I com entrellaça la història que quan la humanitat passa per crisis, el còmic agafa lloc i es fa un espai a la gent. Sí, és còmic, història del còmic i de la societat, podríem dir, no? Sí, de la humanitat. Va tot lligat. I bé, em sembla... n'hi ha una notícia que, la mantenen per sobre, perquè l'Alan Moore critica els fans dels superherois. I més que criticar els fans dels superherois, critica tot el que s'està liant amb la indústria del còmic ara, com està... Que les pel·lícules dominen una mica també la indústria comiquera ara mateix. L'Alan Moore, que sempre... Molt crític. És el guionista... És un bruixot, realment. L'Alan Moore és bruixot i té diversos llibres diversos llibres de bruixeria i tal. També dic que l'Alan Moore, si Obélix va caure en una marmita de poció màgica i per això sempre és superfort, Alan Moore va caure en una marmita de marihuana i per això vive en ese mundo. I per això també ha publicat obres tan potents com Watchmen, V de Vendetta, From Hell... és un dels autors anglesos més prolífics i més importants del medi. O sigui, que pot dir el que vulgui. Sí. Perquè té llibertat de fer-ho. A tope amb Alan Moore. I bé, ja està. I una miqueta de novetats, no?, que han anat sortint... Sí, això seria les notícies així més... I de novetats editorials, ara estem a tope. Des del setembre ha començat tothom a publicar saco. No sé si és que s'aproxima el Nadal o què. Comentem 2 o 3, no? Sí, comença tu. Sí, jo tinc aquí apuntat, per exemple, Old Boy, que és un manga clàssic que s'ha fet pel·lícula, i ara es torna a reeditar amb 3 volums, amb tapa dura, és una edició així una mica més de luxe, podríem dir, i format clàssic manga, però tapa dura, que això també li dona una mica més de serietat a l'assumpte, no? I crec que val uns 20 i poc euros cada volum i només seran 3 volums. Perfecte. Així que, per 60 euros tens tota la col·lecció. Qui no l'hagi llegit està molt bé. I les pel·lis, hi ha una que era... La japonesa, que era clàssica, i després es va fer un remake... amb Samuel L. Jackson fent del dolent. Sí, és veritat. Sí, spoiler. Pues les pel·lis, jo l'americana no l'he vist. La japonesa és una passada i el còmic està molt guai, o sigui que recomanem des d'aquí. Doncs jo tinc un altre d'Estiberri Edicions. Ja saps que tinc predilecció per Jeff Lemire, però és que editaran aquesta setmana Cosmic Detective o Cosmic Detective, i aquí podem trobar el guió, el Jeff Lemire i el Matt
Kind, però el dibuixant és un autor espanyol que es diu David Rubin. Sí, clàssic també. Bueno, porta dibuixant també... Té un que es diu El Héroe, que és són 2 volums també, que està molt guai. I bueno, ha dibuixat... Precisament a Steve Berry li sol publicar les obres. Aquesta es va publicar abans al mercat americà a través d'un crowdfunding. Un crowdfunding que, pel que he llegit quan m'informava, es demanaven no sé si $35.000 sí, no sé quin era l'objectiu. Un objectiu i el van superar, el van doblar. Sí. O sigui, que estarien mega contents. Normal, bueno, són autors que ja porten molt de temps treballant. El Jeff Lemire té molts seguidors com tu. A mi algunes obres m'agraden més que altres, però bueno, en general sempre està de notable. I aquest Cosmic Detective mola perquè té un rotllito Blade Runner així, però bueno... Detective còsmico, no? No sé. A veure què ens esperem. Jo ja l'he dit a l'Albert que me'l guardi. Ja el tens reservat, no? Ja el comentarem quan ens arribi. Sí, i tant. Tens algun més? Sí, a veure, seguim amb la ciència-ficció. Es reedita 8 relatos d'Isaac Asimov de Fernando Fernández, que aquest autor és un autor també mític dels 80. Aquests relatos s'haurien publicat en revistes als 80 i ara recopilen tots en un volum. L'editorial que ho edita és Cartem Comics, que ja havia publicat el Dràcula de Fernando Fernández, que és una edició supergran, que segur que l'has vist, que és molt potent, i l'edició aquesta del Dràcula era una passada. Sí que era un estil més pictòric, penso que no era tinta i llapis. El Dràcula aquest era tot com amb oli, no sé. Estava pintat, però... Que flipes. Sí, que eren com cada vinyeta era un quadre. I aquests 8 relatos... Sí, aquests d'Isaac Asimov són relats clàssics d'Asimov, però sí que són amb un estil més comiquero, més dels 80, que a mi em mola molt, així que li fotrem una ullada. Saps que avui estem molt pel·liculeros també, saps que faran, dintre poc estrenaran la pel·lícula basada en el personatge de DC Comics, Black Adam. Ah, sí? Amb La Roca, no? Sí, que... Dwayne Johnson, La Roca. Sí. Pues saps què passa als editorials quan hi ha una pel·lícula d'un personatge seu? Sí, que reediten i editen de todo, ¿no? I media volta i al revés. Sí. Doncs ECC publicarà de Black Adam tres còmics, La Edat Oscura i El Reinado Oscuro, que aquests 2 còmics per separat, cartoner, són 20 eurillos, aprox, no arriba, però per 5 cèntims són 20 eurillos. I després un tochamen de Auge i Caïda d'un Imperio, que són gairebé 37 euros, que deu ser un tochamen considerable, i tot de Black Adam. Jo no he llegit res del personatge. Jo tampoc, m'interessa més la pel dels còmics. Sé que Shazam, que sí que també havien fet la pel·lícula, sí que havia llegit alguna cosa, però bueno, superherois així una mica del montón, pel meu gust, segur que hi ha molts seguidors, però bueno, ja veurem a veure què tal la pel·li. Jo és més la pel·li que no pas els còmics. Que aquests totxacos. I per enllaçar amb el tema que portem avui de ressenyes... ja ho van comentar en el programa 3, que en veritat és el 4, que ens va venir a visitar la Carlota. La setmana passada. Exacte, que jo vaig deixar anar que Deadpool trencava la quarta paret per fer moltes vegades en els còmics, però per fer dir, no us passéis l'altra pàgina tan ràpido perquè s'ha encurrat un edifici que explota i mireu els detalls i tal. Doncs bé, és Deadpool Samurai, aquí com a Massacre Samurai, que és la traducció que té a Espanya, que ja sabeu que és un còmic de Marvel, però fet com si fos un manga japonès, amb el format de com aquest que veiem aquí. Tankobon, crec que és aquest format, no? Bueno, format petit i lleuger. De butxaca. Format Renfe, podríem dir. Sí, de butxaca. I que es llegeix al revés, o sigui, de dreta a esquerra en vez d'esquerra a dreta. Sí. I ja està, això és... Bueno, el Deadpool manga, que sona guai. Això no sé si són 2 volums només o trauran més coses. No ho sé, de moment porten 2, jo investigaré. Ja veurem a veure què. I seguint amb els temes orientals, com anàvem prometent des de l'inici, tenim aquí a tope. Amb què comencem? Començo jo o comences tu? Sí, fot-li canya. Mira, el meu germà és més de mangas que jo, i els té ell a casa, però jo a casa seva jo me'ls he llegit. No els he acabat de llegir, que ara, quan repassava, he recordat. O sigui, que haig de tornar a començar perquè té tanta xitxa el còmic que és brutal. Hem de dir que nosaltres dos no som molt lectors de manga. Jo només he llegit
per seguir 3 o 4 i alguns estan inacabats i no els he pogut acabar perquè no han seguit. A mi m'agraden els clàssics, però també el que em fa així més mandra dels mangas en general són aquestes capçaleres tan llargues. Naruto, One Piece, Bola de Drac... Bueno, i aquestes més clàssiques també, que potser podrien agradar-me més per l'estil, però normalment són molts volums i molts anys. I no tinc tantes estanteries. Però bueno, també comparant el manga una mica amb l'americà també són molts volums i molts números, però normalment es recopilen en etapes i es poden llegir algunes etapes per separat. Com estic jo fent amb Thor de Jason Aaron, per exemple. I en canvi el manga sempre és més difícil, però tot i així la qualitat és una passada. I els que parlarem avui, pues, a tope con ellos. El de l'Espada de l'Immortal, que l'autor és el Hirokae Samura, és una història que parteix d'un guerrer... un Ronin, que no és ni samurai, perquè és tan errante que ja no és ni samurai, i que per alguna raó és immortal. El fereixen i tal, li tallen el braç, ell s'agafa el braç, se l'apropa al costat que li han tallat, i veus com surten uns filaments i se l'enganxa i es cura. Ell sent el dolor, pateix el dolor, perquè a vegades veus com li trenquen els budells, li rajen la cara... És un manga gore, no? L'has de mirar en xubasquero, és aquells que has de mirar en xubasquero. Es diu L'Espada de l'Immortal, el protagonista es diu Manji, i doncs arriba en una època que és l'època... que ho tinc per aquí apuntat, però que ja... Rollo feudal o... Sí, és l'època final d'Edo, que és la ciutat que ara es coneix com Tòquio, abans es deia Edo. I doncs apareixen, n'hi ha com diferents, diferents gimnasos d'aquella època, cadascú tenia el seu estil. I doncs apareixen uns que es fan dir Ito Ryu, i que volen unificar totes les escoles i que sigui com més lliure a l'hora d'aprendre, que no sigui tan anar a rajatabla amb allò i amb l'altre. El que passa que ells, el de ser lliures, ho porten molt a rajatabla també, no? I doncs es pelen a la penya que no vol seguir-los. I tu dius, coño, vas ahí con la libertad, però no dejas la libertad a los demás, no? Sí, coses que passen ara mateix a la vida. Sí, també hi ha molt radical. I doncs, arriben a un gimnàs que hi ha el seu mestre amb els seus alumnes i es peten a tots, i la filla queda viva, que és la Rina Sano, que és la protagonista conjuntament amb Manji, que el contracta Manji perquè es vengi de la seva família. I a partir d'aquí van passant contínues coses. El Manji va lluitant contra, molt típic dels mangas, contra los jefecillos de l'Ito Ryu, es va guanyant i tal, tu vas veient a ell com lo van cercerando, però com es va col·locant els braços i, bueno, ell pot viure, però després apareix una trama molt interessant, que és el govern descobreix que ell és immortal i vol crear soldats immortals. Ostres! I ja no digo nada más, perquè es munten unes sangries per fer gent immortal i no te digo nada más. Això ve el títol de l'Espada de l'Immortal, no? Exacte. En veritat, la traducció està feta amb l'orto, com sol ser en aquest país que fem les traduccions. En veritat, tindríem que dir el títol, en japonès és Mugen no Junin, però la traducció literal seria Habitante del Infinito. Ostres, que tindria molt més sentit. I sona guai, però potser Espada de l'Immortal és més contundent, no? Hem de dir que ara n'hi ha un spin-off, que diguem que han passat uns anys i Manji encara, evidentment, segueix viu. Veuràs en el... Mola perquè et posen l'origen de... No l'origen de lo que el fa immortal, però sí quan ell es torna immortal. Perquè tu estàs veient el còmic i dius, a aquest tio li falta un ull, per què no se li arregla l'ull? És immortal, però no és... Però antes no lo fue. Vale, està guai. L'estil mola molt perquè és molt classicote... Sí, és un estil que sí és manga, però no és manga, perquè està dibuixat no ulls molt grans, és un com molt més... Bueno, sí, i el manga clàssic té molt d'això. Ara en comentarem algun altre, perquè de manga clàssic... I jo us el recomano. Sí que són molts volums, però aquest primer arco, per dir-ho d'alguna manera, que n'hi ha tot això de l'Ito Ryu, del govern que vol fer guerres immortals, tal, està molt i molt i molt bé. Guai. I gent que està molt torrada, n'hi ha sanguinaris, però que no flipen. Sí, doncs mira, seguim una mica amb els sanguinaris. Jo he portat aquest El lobo solitario y su cachorro, que aquest també és un clàssic mític de... No sé si està tret d'un llibre
llibre antic japonès perquè em sona que potser està basat en... el director de Los Siete Samurais, que ara no es diu... Sí, hombre, com es diu? No sí, bueno, sí. Pues té un... Sí, que George Lucas segur que ho sap millor que nosaltres. Exacte, sí, perquè li va copiar lo del Castillo. Sí, sí. Pues bueno, em sembla que ha fet pel·lícula d'això, diria, Vaig a investigar. Vale, no, bueno, el Lobo Solitario és un cachorro. Són 10 volums, també. Jo només tinc aquest primer, tot s'ha de dir, que no me l'he llegit sencera, però... no, són 20 volums. Vaja. No me l'he llegit sencera, per això que dèiem que potser són masses. Però bueno, aquest primer està guai perquè està editat per Planeta Còmic i per fer-te, bueno, per enganxar-te una mica a la droga aquesta, val 2,95 el primer volum. Està molt guai perquè, clar, te'l pilles i després, hòstia, m'haig d'acabar els altres 19 còmics. Però bueno, el Lobo Solitario i su cachorro està guai. És un còmic, és un manga dels 70 que va ser un dels primers mangas en entrar en el mercat americà i europeu i va ser gràcies a Frank Miller. Perquè si et fixes la portada aquesta, això és de Frank Miller. I ell, el Frank Miller va conèixer l'obra i per aproximar-la, ja et dic, al mercat occidental, pues, em va fer les portades a petició de l'editorial. I bueno, la història que explica també és com tu comentaves, són diversos capítols autoconclusius, podríem dir-ne, que formen en general pues, una història més llarga que dura aquests 20 volums. I la història és un Ronin, també, bueno, no sé si és samurai o Ronin aquest, no sabria dir-t'ho. Penso que diu que és samurai, però bueno. I va amb el seu fill petit. Llavors, ell és un assassí que es va carregant a tothom que li passa per davant i té el seu nen petit, a su cachorro, no? Que és un nen petit, és un bebè, que el porten al carrito. I està guai perquè la gràcia és aquest contrast del pare assassí carregant-se a tothom i tal, i el nen que provoca una mica pues, aquests tocs més d'humor o de tendresa que el pare pues, no provoca. I d'innocència. I d'innocència. I aquesta història potser et sona, aquesta idea de l'adulto assassino amb el nen petit graciós, perquè la sèrie de Mandalorian de Star Wars té molt d'això. Té molt d'això i ha begut molt d'aquesta història. I no només el Mandalorian, sinó que hi ha més històries. Sí, la pel·lícula aquesta protagonitzada per l'actor aquest francès i la... sí, la de... Sí. Leon el Cazador. Leon el Cazador, sí. Amb la... Sí, la Natalie Portman i l'altre que no me'n recordo el nom. Sí, que ara surten... Vale, pues, bueno... Més o menys... Akira Kurosawa era el director de la pel·lícula. Estic buscant i no trobo... Però algo em sona que ha fet algo molt semblant. Akira Kurosawa no sé si es va llegir aquest Lobo Solitario i su cachorro, però segurament li hagués agradat molt. Segurament. I ja et dic, totes les escenes d'acció, igual que amb l'espada de l'Immortal, són bastant cruels i crues, no? Són molt bèsties. També és un còmic per adults perquè també té reflexions adultes i una mica de sexe també en alguna vinyeta i tal, bueno, està molt guais. Amb aquest primer volum, que és el que m'he llegit jo, per aproximar-se a l'obra està molt guai i per 2,95 és que pues tens una estona de llegir molt xula. Està genial. O sigui que aquest el recomanem. Vull que em parlis d'Usagi Yojimbo. Ah, sí? Que aquest sí que ve d'Akira Kurosawa. Ah, sí? Bueno, sí, aquest... Bueno, no sé si vindrà el personatge, però que Akira Kurosawa té un personatge que es diu així, sí. Usagi Yojimbo és una sèrie molt llarga, també. Sí, i molt antiga. Però això no és... Jo no ho definiria com manga, perquè l'Stan Sakai és americà, diria, però asiàtic. Bueno, la història ve una mica arrel de Daredevil, les Tortugues Ninja, de les Tortugues Ninja, Usagi Yojimbo. Sí, i l'autor, l'autor, l'Stan Sakai, ha dibuixat també algunes històries de les Tortugues Ninja i tal. Bueno, l'estil no és tan manga, però sí que es nota que veu molt del manga. I és un estil més cartoon, més de dibuixos així, més infantil, podríem dir-ho, més caricaturesc.
I està molt guai perquè és també un samurai, però és un conill, i és el conejo samurai, no? I aquesta és una història molt llarga que l'Stan Sakai ha publicat en diverses editorials als Estats Units, i per sort aquí també a Espanya doncs la trobem editada amb diversos volums, que està molt guai perquè està publicada, o sigui, tot i ser una sèrie molt llarga, està molt ben publicada, que això és d'agrair també a dia d'avui. I jo no me l'he llegit tampoc sencera, sí que m'he llegit algun volum de la història de l'arc principal, diguéssim, però el que sí que volia recomanar i que sí que m'he llegit fa poc és aquest que es diu yokai, que els yokai són els monstres japonesos de la mitologia japonesa, els dimonis i aquestes coses. Sí, i en aquest còmic, que és autoconclusiu i es pot llegir sense haver llegit res del personatge, per això també recomano, perquè si et mola després et pots entrar a llegir-ho tot la resta, però bueno, és el conejo samurai, no? El conill samurai lluitant amb aquests yokai, i com és un còmic curtet tampoc us diré res més, però bueno, que no tot és el que sembla, i que bueno, aquest és un volum curtet, molt econòmic, penso que val menys de 10 euros, amb tapa dura, i està pintat amb aquarel·la pel mateix autor, que això també, la sèrie principal no és a color i aquesta sí, i realment està molt xulo, només pel color i els dibuixos està molt guai. Doncs Víctor, ens hem quedat sense temps, ens queda pendent parlar de Berserk, parlar del Rei Mono i parlar de Peter Pan. Sí, bueno, ja en un altre moment ja en parlarem. Sí, de manga i d'oriental ja tindrem més temps. I d'europeu també. Sí, segur que sí. I dir que farem un especial per Halloween. També, anem avisant. I també avisem que aviat farem un sorteig. Exacte. Així que no oblideu de seguir-nos. Un sorteig d'un autor que hem parlat avui, precisament. També. Sí. Així que no oblideu de seguir-nos a xarxes buscant els bufacanyes. A Instagram, Twitter, Twister i Facebook. I a YouTube i a Spotify ens trobeu i ens podeu veure. I a Mataró Ràdio els dimarts a 11:45. Pues què més? Bufacanyes. Pues bufacanyes, tornem la setmana vinent. Fins ara. Adéu.